Resulta curiós comprovar que un home com jo, que ho he tingut tot i ho ha estat tot en aquesta vida, ara s'hagi de deixar portar i guiar i mantindre una actitud contemplativa envers tot allò que va passant, sense pena ni glòria, per davant meu cada dia. A mi ja només m'emocionen la simplicitat i la naturalitat, possiblement com a contrapunt de tot el que fins ara ha estat la meva existència. Però ben mirat, la contemplació és com una mena d'obligació, alhora que un descans, després de tantes lluites i batalles. Si encara visqués Carlota, aquestes passejades serien com una festa, i en tornar-ne la casa es transformaria en un paisatge diferent, perquè ella ho canviaria tot d'allò que hi trauria objectes i mobles i n'afegiria, i la taula en la qual menjaríem convidaria a la celebració, i la música la posaria en la seva dolça veu, i el miracle es tornaria a produir. I jo ho acceptaria de bon grat, sense remugar. Si encara m'arribessin cartes, tot seria ben diferent, però ja fa molt de temps que no n'arriben. I si n'arriben, no són les que jo espero. I el que és pitjor, tot i que mai és massa tard per a res, començo a perdre l'esperança. I si hi ha una cosa que alimenta més que el mateix menjar, és la il·lusió. Però jo ja no en tinc, o ja se m'està acabant. Si encara pogués anar a la casa de les Antillones, on tantes vegades la meva família va celebrar trobades i festes, la vida que he perdut recobraria el seu sentit, encara que fos per uns instants, i algunes sensacions tornarien. Però ara, tot és com una sensació de pesantor, de vaporositat i feixuguesa al meu cos i a la meua ment i al meu cor, que no em deixa descansar, com si tingués l'estómac mal posat, com si les extremitats se m'anessin petrificant a poc, i el temps corre d'una manera estranya, i el silenci s'ha imposat a la casa d'Arnedo. És una cosa que no puc descriure. En realitat, es tracta d'una pesantor d'esperit.